Capa mitja baixa, maduixes, grosella, cirera i tant. Fruits vermells. Crema, vainilla, fruits secs, què et sembla? Fantasma. Ignorant. Estúpid. Perdona. Fruits vermells en un vi blanc? Mai de la vida. Escolta, jo he fet un curs de tast de vins, Doncs que et tornin els calés. Maduixes, groselles, ho pots trobar en un blanc de negres o fins i tot damunt d'aquests rosats més actuals. Bueno, però i la crema, la vainilla, els fruits secs? Això és fusta. Això és el maquillatge del productor. No és vi. Un vi mai té gust a vainilla. Tu ets part activa en tot això. Tanca el cercle, demana vi català.